La nova pel·lícula de Jackie Chan, Raidon, obrirà la 20a edició del Festival Nits de Cinema Oriental de Vic. El film, dirigit per Larry Yang, explica la història d'un artista marcial retirat a qui volen robar el seu cavall i que s'embarcarà en un viatge per carretera amb la seva filla i el xicot. Raidon serà un dels 46 títols que entre el 18 i el 23 de juliol es podran veure al Festival Nits. En concret, són 36 llargs i 10 curtmetratges provenents d'una desena de països asiàtics, des de Mongòlia fins a l'Índia, passant per Taiwan o Hong Kong. 17 d'aquestes pel·lícules tindran en el Festival Nits la primera projecció internacional i dues faran la seva estrena mundial. Són Little Blue, òpera prima de la directora taiwanesa Yi Fang Li, on explora les primeres experiències sexuals i afectives d'una noia, i In Broad Daylight, de la xinesa Lawrence Kang. És un thriller psicològic basat en un fet real sobre un cas de maltractament en residències per a persones amb discapacitat. Aquestes dues pel·lícules estaran entre les 16 que el jurat, format per Raquel Barrera, Paul Urquijo i Jaume Balagueró, n'hauran de decidir el guanyador. Tot plegat en un festival que compleix 20 anys i que va començar com una sessió de cinema a la fresca que, sense fer-ne difusió i només amb el boca a orella, va aplegar unes 300 persones. I de fet va néixer per una petita una proposta. El Francesc Casadesús, que aleshores era el gerent de l'IMAC, ens va demanar de fer una sessió de cine a la fresca i nosaltres li vàrem, evidentment, vàrem acceptar la proposta i li vàrem demanar si podia ser una pel·lícula d'arts marcials, era Shaolin Soccer, i fer-la, doncs, això, projectada en 35 mil·límetres, en format analògic encara, i amb subtítols en català. A la vegada s'hi va afegir el Bon Chan, que va ser el primer restaurador asiàtic aquí a la comarca, i tenia el restaurant Mandarina Vic, i va dir, doncs, va, fem uns plats cantonesos de Hong Kong per acompanyar la sessió. A motiu del 20è aniversari del festival, l'Associació Nits de Cinema Oriental va encarregar a Carlos Benítez i Montse Rovira elaborar un llibre que, a través del cinema, explica les relacions històriques entre la Xina i Espanya. El resultat és Sempre nos quedarà Pekín. Lejos de ser un inventario de fichas y de señas como tantos libros que hay, quisimos hacer el libro que nos gustaría que hubiera existido y con el que aprender nosotros también. El gran premi honorífic d'enguany recau en l'actor i artista marcial japonès Yasuaki Kurata, que amb més de 130 pel·lícules a la seva esquena segueix en actiu als seus 77 anys. El festival projectarà el seu últim curtmetratge, Yume Monogatari.